dia a tots i a totes. Jo sóc la Martina Molina Iglesias i avui faré la conferència de Vall d'Aran. Per què he triat jo fer aquesta conferència? Pues, jo he triat fer aquesta conferència perquè els meus tiets, la Virginia i en Jordi, doncs hi van a la Vall d'Aran i a mi m'explica un tour d'històries i llavors a mi cada vegada que m'explica més m'agrada més. I un dia al col·le van dir, ai, heu de fer una comarca. I llavors jo vaig dir, ostres, quina faig? I vaig dir, ostres, la Vall d'Aran. On està situada? Això és la Vall d'Aran, no? Aquí està Viella i en el mapa comarcal és aquí dalt de tot, les muntanyes. El clima. El clima del mes de maig és més o menys aquest que podeu veure i el de les precipitacions d'hivern és aquest, no us mireu bé, és aquest d'aquí, és Viella. Són les precipitacions de nevar o ploure. Les muntanyes. Les muntanyes normalment estan fins a 980 metres o 2.000, però hi ha una muntanya que es diu la muntanya Montardo que quasi que fa 3.000 metres. L'escut i la bandera. L'escut és la bandera, una bandera catalana amb una clau i una corona. I la bandera és com una classe de creu i al mig l'escut. I té 9.985 habitants. Les festes i les tradicions. Jo em posaré unes quantes moltes perquè ens hi passaria molta estona. Per exemple, hi ha Carnaval, la festa de Santa Creu, la festa major, la festa de Sant Joan i els pastorets. Els monuments importants. Un dels monuments importants és l'església de Santa Maria d'Àrties, que és aquesta d'aquí. També hi ha el castell d'Àrties, que és aquest d'aquí, el casal de Bracet, que és aquest, i l'església de Santa Eulàlia d'Una, o aquesta. El menjar típic. El menjar típic allà normalment és la llaranesa, l'escudella, el paté, i llavors hi ha la cuina mediterrània i la cuina atlàntica, que era aquesta. Les vies de comunicació. Allà les vies de comunicació són bastant difícils perquè entre que neva, entre que hi ha moltes muntanyes, és molt difícil. Perquè a l'hivern tens que vigilar molt perquè et pots fer una tuna fàcilment i aquest noi d'aquí, com podeu veure, està posant les cadenes per anar amb més precaució. I aquest és el túnel de Viella, que hi ha una història que dos excavadors van començar a excavar així el túnel de Viella i van fer-ho així, i per això ara si vas al túnel de Viella, fa com pujades i baixades, això és el túnel de Viella abans i ara és, pues, és ara, cal reformar més. L'agricultura. Allà hi ha alguna parada, depèn quan, però allà si tu cultives un tomàquet, tu dic jo que allà no et sobreviurà, perquè entre, com que hi ha gelades i tot això, pues, no et sobreviurà. Però, per exemple, la patata sí que et pot sobreviure, perquè tu plantes la patata, et va creixent i com que està sota terra es manté calenta. I va creixent i llavors ja tens un munt de patates. Això és un exemple. Segur que hi ha més aliment, però aquesta és una de les exemples. El turisme. El turisme allà és molt important per guanyar diners i, per exemple, hi ha hotels, que hi ha l'Hotel Spa de Viella, que és a dins i a fora, i també hi ha l'Hotel Petit la Creu, que és a dins i a fora, i aquest el Petit la Creu, els meus tiets, l'Eugènia i en Jordi, han anat i diuen que està superbé. La ramaderia. Allà hi ha ramats d'ovelles, també hi ha vaques, hi ha de llet i hi ha a vegades alguna de carn. I, i a vegades, depèn quina època, hi poden haver cabres. Els animals de l'Aran Park, bueno, jo n'he posat uns quants perquè n'hi ha molts, però un exemple és que la cria de llop, o també llaborant, la linx i els ossos. Les pistes d'esquí, hi ha una pista d'esquí que és la Caire Verit, que també és molt important per al turisme, que hi va molta gent. Això és tot el mapa de la Caire Verit.
hi ha 10 infermeries perquè és molt gran i si tu et fas mal doncs no aniràs caminant fins a una infermeria perquè tardaràs molta estona. Es pot fer snowboard o esquí, llavors hi ha pistes més empinades o doncs, més planes. Ara jo tinc moltes ganes de parlar-vos d'això, que és dels ossos. Per exemple, hi ha un os que es diu esgullat, que és aquest d'aquí dalt, que va matar 37 ovelles, aquí són les ovelles i aquí és quan estan mortes. També va destrossar els ruscos d'abelles, també va matar un potro, aquest, i també va matar una egua, que és aquesta d'aquí. I ara, per sort, porta un collar GPS que també hi van posar com amb vehicles aèris li van posar un collar GPS. Ara una endevinalla, Soc un felí, però no sóc un gat, què sóc? Un linx. Sí, molt bé. L'opinió personal, a mi m'ha encantat fer aquesta conferència perquè és divertidíssim com pots fer tot aquest treball, la veritat és que m'ha costat una mica buscar informació, però tu si vas amb un familiar o amb un amic en aquella comarca, pues, tu li pots explicar, com que ja saps més coses d'aquella comarca, li pots explicar totes les coses i pues, ja saps una mica més d'aquella comarca.